Bona vesprada, benvingudes a l'espai informatiu de Sueca Televisió d'avui dimecres 21 de febrer. Sumari i comencem. Nosaltres les dones és el nom del llibret de la Falla Plaça Cervantes. I continuem amb els llibres fallers i els contem que la intel·ligència artificial ja ha arribat a aquestes publicacions. La Comissió Bernat Alinyo l'ha utilitzada en el seu d'aquest any. I comencem l'espai informatiu contant-los que la Sala B del Centre Municipal Bernat i Baldoví va ser el lloc triat per a la presentació del llibret faller de la Comissió Plaça Cervantes. Sota el títol Nosaltres les dones van presentar el dilluns el llibret de la Falla Plaça Cervantes. Després de 65 anys que es va formar la Comissió de la Falla Plaça Cervantes, aquestes falles és el primer any que tenim una dona presidenta. Perquè sí que és veritat que van haver uns anys que érem un grup de dones presidentes, però érem de la Comissió Femenina. Ni triàvem res sols, veníem loteria i quan s'acabava l'exercici pues aportàvem diners a la Comissió dels Homes, a la masculina. N'hi ha ahir ja una diferència. Per tant, jo pense que una dona estar al front d'una comissió fallera doncs és motiu de celebració. Aquest llibret ha estat realitzat amb la intenció de donar una major visibilitat a les dones. Clar, a lo millor a algú doncs no li agrada el protagonisme de les dones, però per què hem fet aquest llibret? Per aportar el graner d'arena, per a fer una societat més justa i més igualitària. Totes les col·laboracions literàries amb les que compta el llibre estan escrites per dones, a excepció de dues poesies, però que també parlen de les dones. Que està escrit en valencià, perquè el valencià és la llengua que parlem en els casals, en el carrer, i també la que parlem, la que pensem i la que somiem. I la festa de les falles és en valencià. A més de Vendrell, en l'acte van estar presents Nera Luz, presidenta de la Falla, Anna Blanc, maquetadora i dissenyadora, Gemma Navarro, regidora de Falles, Sari Saed, regidora d'Igualtat i Immaculada Cerdà, tècnica lingüística. A més, van estar presents persones de la comissió i altres relacionades amb l'àmbit cultural o de la llengua. Va estar en companyia nostra Immaculada Cerdà Sánchez, que és acadèmica, que és la secretària de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Va estar també altra dona presidenta després de 35 anys, que és Dolors Pedrós, és la gerent d'Edicions 96 i ella està en el Consell Valencià de Cultura. Va estar també en companyia nostra Raquel Tamarit, perquè Raquel Tamarit ha fet història al poble de Sueca, perquè és la primera alcaldessa. La presentació va tindre lloc a la Sala B del Centre Municipal Bernat i Baldoví. I sense deixar els llibrets fallers, els parlarem ara de la presentació del llibret de la Comissió Bernat Alinyo, que curiosament ha utilitzat el xat GPT. La Sala Moret de l'Espai Els Porxets acollia la presentació del llibret de la Falla Bernat Alinyo. El llibret es diu El Punt, un títol molt curtet, però té molt de contingut. És una paraula que utilitzem molt, estar a punt, ja estem a punt, en el punt de mira, i hem agafat totes les frases que tenen que veure en punt i les han transportat algunes en literatura fallera, que tinga que veure en les falles. El llibret, com cada any, ha estat realitzat per un equip de persones de la comissió. Som un grup, un equip prou grandet, cada un s'encarrega de fer una cosa, i bueno, sí, cada un fa la seva feina, un mos coordina, ho envia a l'editor i tot va així, amb molta pressa també, intentem que sigui ingeniós. L'any passat el llibre ja era audible,
cada article té un QR que el pots sentir, el pots escoltar, en un podcast, clar, i això. I enguany hem utilitzat la intel·ligència artificial també. Este any el llibret té les dues versions. Està les col·laboradors en la seva versió humana i està el xat GPT, el famós este xat GPT, que és la col·laboració artificial. Entonces, és una comparativa de les dues col·laboracions. I pel que fa a les col·laboracions? Nosaltres tenim molt de suport i molt de recolzament en els col·laboradors. Inclús m'ho ha escrit una reportera d'Apunt, per supost. I bueno, molta gent, també el Miguel Ángel Tortosa, bueno, molta gent. A més d'Orteig i Cendra, van intervenir Anna Benedito i Alicia Martínez, que també formen part de l'equip que realitza el llibret, així com la regidora de Falles, Gemma Navarro, i el president de la comissió, Quique Matoses. En l'acte també van estar presents un bon nombre de fallers, falleres i amistats, així com ells i les representants de la falla. Avui dimecres tenim horatge estable i prou assolellat, temperatures entre els 20 i 25 i vent poc destacat. Demà dijous serà un dia amb pas de núvols, temperatures notablement més altes i vent de ponent intens, on les ratxes podran superar els 50 i 65 km/h. Pel que fa a divendres i cap de setmana, ens arribarà una massa d'aire molt fred que farà baixar notablement les temperatures, deixant un ambient de ple hivern i vent entre ponent i mestral fort, amb ratxes entre 65 i 80 km/h i seran més intenses de cara al diumenge, on poden superar els 70 i 90 km/h. En la secció Animalies com tu d'aquesta setmana els mostrem a Micaela, una gosseta que va ser rescatada per la protectora Refugi dels Àngels en condicions lamentables d'una síndrome de Noé. La síndrome de Noé és un desordre psiquiàtric que consisteix en acumular animals de forma patològica. Les persones que la pateixen compren, adopten o recullen els animals del carrer de forma obsessiva i no poden fer-se càrrecs d'ells com deurien. Micaela és simpàtica, afectuosa i té molta energia. Per això necessita una família amb el mateix ímpetu que té ella. Si estan interessades en adoptar a Micaela, poden contactar amb el Refugi dels Àngels a través de les seues xarxes socials o del telèfon 621 26 03 14. I els informem ara de la nova data de la festivitat de Carnestoltes, que va ser ajornada la passada setmana a causa de la pluja. El pròxim divendres 23 de febrer s'ha previst la celebració del Carnestoltes infantil i juvenil, després que s'ajornarà la setmana passada per causes meteorològiques. S'iniciarà amb una cercavila que eixirà a les 6 de la vesprada des del parc de l'estació, acompanyada de la música d'una xaranga, i recorrerà els carrers Sequial, plaça de l'Ajuntament, plaça de Sant Pere, carrer Almussafes i carrer Cullera, per a finalitzar en l'esplanada del Casal Jove, on se celebrarà una festa amb música i jocs i s'oferirà un berenar saludable a tots i totes els participants. I fins ací l'informatiu d'avui. A continuació els deixem amb una nova entrega del programa Saludem-nos, en el que es presentem l'associació A Passo. Nosaltres tornem demà amb més informació local. Gràcies per estar ahí i adeu.